És fabulós. Àvia, mira aquest noiet del quadre. Sembla que em mira. Clara, no t'acostis tant als quadres. Aquí va bé? Una mica més enrere, que si toques la terra... Mira, s'ha tornat a moure. Clara, escolta'm bé, si toques la terra... Semblava que em mirava. Clara, que em sents. On som? Ah, aquesta cúpula em sona. Ah! Diria que som al MNAC, Museu Nacional d'Art de Catalunya. A Barcelona? Encara sort que no hem anat gaire lluny. Sí, sí, però igualment hem d'afanyar-nos a sortir d'aquí. Mira aquesta escultura. Vine, camina fent voltes a l'escultura. Molt a poc, no deixis ni un moment de mirar-la. Més a poc encara. No deixis de mirar l'escultura. Continua així... Una mica més.